Web, com anem? Oh, oh. Les ferradures, hi ha cavalls que gasten més, gasten menys. Nosaltres hi ve un ferrer cada 2 mesos i mig, que ara ja toca venir. Cada 2 mesos i mig, cada 2, no es canvia en hivern aquest tipus de ferradures. Per les festes no se'n posen unes de goma, per no llenegar. Per damunt l'asfalt no es posen unes que venen preparades en tot alrededor de goma. Ara li hem posat el suador. Ja li posarem la sella. Això és una sella menorquina, que és la que emprem per les festes. Aquesta sella ja té molts anys, però són molt còmodes i duen un pot de respaldo per aguantar-nos un poquet amb el bot. Això li posam en hivern per tenir un poquet més de... que no es durin un poc més. La sella té aquesta corba i és la campram típica d'aquí, de totes les festes duen aquest tipus de selles. Això és la cingla, això és un altre estrep. Apretem molt fort tot el que no es dona un poquet perquè no ens rodi la sella. Això d'aquí que passa per aquí davant és l'espitral. Els cavalls duen feina per vestir-los i sobretot a les festes. Ara només posarem 4 coses, però normalment aquí hi ha la boldrafa, fem una trena a la coa, posant els flocs a la brilla, du molt de feina, pintar els cascos de negre. És un gust, però du molt de feina.